heu de treballar i no deixar que la treballin, eh? La representació va començar dins el pati del museu, on el senyor Comte rebia els invitats i marxaven a fer l'aperitiu. No sense abans demanar al servei que tanqués les cases per marxar cap a Barcelona. Seguidament, es van anar a visitar algunes de les cases modernistes, la majoria de raspall, i en alguna s'hi va poder accedir dins del pati. Durant la ruta, l'associació Art Escena va oferir més escenes. A la casa Genís van representar les minyones tancant la casa i tapant bé els mobles. Una altra situació, a la casa Alqueria Cloèlia, va ser sobre dos pagesos que anaven a vendre les seves verdures a l'amo de la casa. També es van sentir algunes peces musicals a càrrec de l'Escola de Música Lluís Cullell. Igualment, i per acabar, en el pati de Vilapaquita també es van tocar peces musicals, però també es va representar com els comtes s'acomiadaven dels invitats i marxaven cap a Barcelona.